Molt bé, bona tarda a tothom. Reprenem la sessió del simposi dedicat a Jordi Teixidor amb la intervenció de tres ponents, la Ida Yats, la Isabel Marcillas i, en gravació en vídeo, l'Antoni Nadal, tot i que també és entre nosaltres. Deixeu-me que els presenti tots tres alhora i així anirem guanyant més temps i aniré cedint per torns la paraula a tots tres. La Ida Yats va estudiar aquí, a l'Autònoma, a la Facultat de Filosofia i Lletres de la UAB. Primer va fer el grau de Filologia Catalana i després el màster universitari en Estudis Teatrals. Confio que aviat pugui dedicar-se a fer la tesi doctoral. És segurament una de les millors alumnes que he tingut durant tots aquests anys. Va fer el treball de fi de grau sobre el teatre de Lluís Capdevila i després va dedicar el treball de fi de màster al teatre de Joan Soler i Antic. Això ja us pot donar una idea dels seus interessos, com a mínim a la recerca. I ha començat a publicar els seus primers textos de recerca i, de fet, és un goig poder-la tornar a sentir en una intervenció en un simposi. La seva comunicació porta per títol Una crítica dialèctica per a una obra dialèctica, Jordi Teixidor, vist per Xavier Fàbregas. Bé, a continuació presento la Isabel Marcillas, que és doctora en Filologia Catalana i professora de la Universitat d'Alacant. Hem col·laborat i ens hem retrobat en múltiples aventures. Va fer la tesi sobre la prosa de viatges d'Aurora Bertrana i darrerament s'ha dedicat a l'estudi del teatre català contemporani, amb especial atenció a les dramatúrgies en femení. Ha publicat articles sobre la Mercè Sarrias, la Patricia Pardo, entre moltes altres. El 2017 va editar Dones i identitats, realitats i imaginaris, una selecció d'articles d'especialistes diversos sobre visions i interpretacions de la imatge de la dona. I el 2019, amb Biel Sansano, també va tenir cura del volum Dramatúrgies contemporànies per a la igualtat. La seva comunicació s'intitula Jordi Teixidor al País Valencià, una presència fugaç. I, en darrer terme, l'Antoni Nadal és un dels investigadors de les arts escèniques de les Illes més treballador, incansable i tenaç que conec. A més de poeta, assagista, dramaturg i traductor, ha dedicat diversos llibres que són de referència imprescindible per a la història de les arts escèniques a les Illes. Cito els més rellevants: Teatre Modern a Mallorca, 1998, el Teatre Mallorquí del segle XX, publicat el 2002, Estudis sobre el teatre català al segle XX, del 2005, Teatre Circ Titelles, del 2017, i Històries de les arts escèniques a les Balears. A més, ha publicat moltíssims articles que també són de consulta obligada. La seva comunicació es titula La recepció del teatre de Jordi Teixidor a les Illes. Bé, i sense més consideracions, passo la paraula a la Ida Yats. Quan vulguis, la Ida. Moltes gràcies, Francesc. Començo. Jordi Teixidor i Xavier Fàbregas han influït de manera determinant en l'evolució del teatre català de les últimes dècades. Tots dos creixen en un temps de gran fragilitat econòmica i cultural, en un període de repressió i silenci imposat que impel·leix a l'escena sobreviure amb sainets, melodrames, sarsueles, revistes i comèdies de costums que es nodreixen sobretot de la tradició melodramàtica espanyola. En aquest context, és normal que a l'inici dels 60 es concreti i adquireixi rellevància el moviment independent, que reclamava un model de teatre que, a diferència del comercial, no regís per criteris econòmics que subordinessin els valors socials i culturals. Tant l'un com l'altre, tant Teixidor com Fàbregas, es formen dins la facció dels grups independents que reivindica el teatre com una necessitat col·lectiva, com un mitjà d'expressió que compleix una funció social i que el teatre tingui com a objectiu acostar-lo al públic menys habitual, format en gran part per la classe obrera. En aquest sentit, mentre que Fàbregas, juntament amb Àngel Carmona i Paco Candel, és un dels membres fundadors de la Pipironda, Teixidor ho és del Camaleó. Dos grups que apropen el teatre als suburbis barcelonins i que parteixen d'uns supòsits similars. De fet, els orígens i la lluita dels grups són tan paral·lels que comencen a col·laborar el 65 amb el muntatge de la Batalla del Verdun de Rodríguez Méndez. Però el 66, la Pipironda entra en crisi arran de la deserció de molts membres.
alguns dels quals s'integren a les fibres del camaleó. Fàbregas és un dels ideòlegs de la Pipironda, però aviat se'n desvincularà, si més no, de les activitats del dia a dia, per prioritzar la investigació teatral. El grup de teatre popular El Camaleó el funden el 63, entre altres, els germans Teixidor, Jordi i Ramon, i els Luchetti, Anton, Alfred i Francesc. I la primera crònica a la premsa que en reconeix la trajectòria i el presenta en societat és de Fàbregas, el novembre del 66 a Canigó. La redacta 3 anys després de la formació del col·lectiu, cosa que demostra que grups com El Camaleó tenien poca incidència social. Pel que en diu l'article, sembla que El Camaleó es presenti en públic per primera vegada el 29 d'octubre del 66. Això palesa un desconeixement de l'activitat que el grup havia dut a terme entre el 63 i el 66, soterrada en parròquies i centres cívics de barriades. Pot sorprendre, perquè Fàbregas es movia en entorns escènics similars. Alhora, pot fer pensar que El Camaleó estava un punt deslligat de la resta de grups que actuaven en barriades. Al començament, com sabem, la carrera escènica de Teixidor es desplega en exclusiva dins El Camaleó, on fa de tot. Escriu, actua, tradueix, arranja, dirigeix, decora... Però aviat s'adona que cal estimular el públic i que per aconseguir-ho és necessari elaborar un repertori bilingüe que s'allunyi dels tòpics comercials que procedents de la pantalla emplenen les cartelleres. A l'article Canigó, Fàbregas es fa ressò de l'èxit en escenaris amateurs de la representació conjunta de 2 peces breus, L'auca del senyor Llobet i Un féretro per Arturo, del 65. Aquests textos són característics de la primera etapa de Teixidor. Estan escrits en una línia revulsiva i, per damunt de tot, funcional, que palesa una vaga influència existencialista. A més, els embolcalla una tragicitat que revela com a condició inherent dels éssers humans i, alhora, un to grotesc que marca la història i anul·la la identificació. Arran del visionat de L'auca del senyor Llobet i Un féretro per Arturo, Xavier Fàbregas arribarà a dir: «Ojalá contáramos con 50 grupos de características parecidas. La gota de agua que cae sobre la roca se convertiría entonces en un hilo tenaz, capaz de perforar las más duras capas del inmovilismo secular, del conformismo y de la desesperanza colectivos». Sobre L'auca, al voltant d'un conflicte entre treballadors y l'amo d'una petita indústria, Fàbregas elogia Teixidor: «El haber llevado a las tablas este arquetipo humano del mundo actual. Nadie, hasta ahora, se había atrevido a hacerlo con la lucidez y la responsabilidad con que él lo ha hecho». En canvi, es mostra menys interessat per la tesi sobre els perills de la publicitat que vehicula Un féretro. Pels vols del 66, Teixidor s'adona que se sent més còmode tant per fluïdesa com per qüestions ideològiques escrivint en català, i fa el canvi en un altre dels espectacles, pròxim al Teatre Document i que recorda el model de Piscator, de l'etapa més activa del Camaleó, tot això del Vietnam. La dramatúrgia és de Teixidor, que també dirigeix i fa el paper de Cao Qui, i parteix d'un text inicial de Jordi Bayona. El resultat final és descrit pels mateixos creadors com un reportatge teatral amb textos, notes, declaracions i manifests. Fàbregas, que esdevé crític regular de Serra d'Or a partir del 67, al·ludeix tot això del Vietnam en els números de juny i de setembre. En el primer, en comenta l'estrena, el 24 de maig, a la secció de notes breus, i la considera un petit triomf. Notícies de premsa, fragments de discursos, cançons, han estat articulades d'una manera hàbil per tal d'aconseguir un document directe, viu, capaç d'encarar el públic amb un dels genocidis més punyents de la història. Com a corresponsal de Barcelona, el número de setembre de Primer Acto en fa una anàlisi més precisa i encara més elogiosa. En destaca l'intent, molt aconseguit segons el seu punt de vista, de trobar un nou llenguatge teatral que aprofiti diferents mitjans expressius: la projecció de diapositives relacionades amb el conflicte, les gravacions magnetofòniques o la participació del públic. Amb una reproducció del Guernica de Picasso de fons, els autors desenvolupen una obra d'una actualitat candent, un clam pacifista
que per mitjà dels personatges del jutge, el repòrter i els soldats posen en evidència la corrupció de la justícia, la manca de la llibertat de premsa i la manipulació que pateix la població a mans dels engranatges dels poders fàctics o de la superestructura, si ho entenem en termes del materialisme històric. Tot això del Vietnam és una composició didàctica i un punt maniquea, i a Fàbregas, és clar, no se li escapa, i conclou la crítica d'allò més elogiosa amb un toc d'atenció. Si bien el espectáculo resulta demagógico en su misma esencia, es la suya una demagogia de la paz, una demagogia sana y positiva que salva el escollo de la gratuidad en la que tan fácilmente se hubiera podido caer. Malgrat que qualificada brechtianes les obres d'aquest primer període seria fins a cert punt atrevit, no es pot negar que totes elles manlleven elements del teatre èpic, que tracten temes de l'actualitat a través d'històries que s'enfoquen des d'una òptica crítica i que volen instruir els espectadors sobre la marxa del món. En concret, aspiren a mostrar-los com els afecta la repressió del sistema o el que és el mateix, l'agressivitat que exerceix la superestructura en la infraestructura. Teixidor assolirà el seu gran èxit amb la sàtira política del Retaule del Flautista, un text que presenta el Premi Segarra del 68, que guanya per unanimitat. La concep com un exercici al més pur estil brechtià, després d'haver analitzat la teoria i els elements de les obres de Brecht. En paraules de Fàbregas, el Retaule inicia una nova etapa en el teatre català. L'obra, però, no es produeix per floració espontània, sinó que segueix un llarg procés de maduració que parteix d'un primer retaule escrit en castellà, El Flautista, datada d'agost del 65 i molt més breu. La versió final catapultarà Teixidor la fama i el convertirà en l'autor estandard d'una generació que reivindicava els escenaris com a reductes de llibertat. Sortosament, a més de les crítiques, disposem de les notes personals sobre obres, premis i dramaturgs que Xavier Fàbregas elaborava en format d'inventari i que es conserven dins de l'arxiu llegat pels hereus a la Biblioteca de Montserrat. I al llarg de l'article en citaré diverses. En la fitxa que dedica el Premi Segarra, Fàbregas destaca del retaule un ritme àgil, els diàlegs acoblats, el bon ús de la tècnica brechtiana i la profunditat ideològica, i conclou: em sembla molt reeixida i crec que és important dins el nostre teatre. Com puntualitzarà el 71 a Nous Horitzons amb el pseudònim de Gradamés, el retaule és una demostració del que pot arribar a ser el teatre popular, un gènere divertit, intencionat, en què encara que de manera esquemàtica es poden plantejar situacions il·lustratives de com funciona i de com no hauria de funcionar la societat. El retaule s'acaba estrenant en direcció de Teixidor i escenografia de Puigcerver al Teatre de l'Aliança del Poble Nou, gràcies a la col·laboració d'un dels grups més actius del moment, el grup de teatre independent, el GTI, amb el Camaleó. Per Fàbregas, que en deixa constància des del títol, el retaule representa una síntesi possible entre un gènere popular autòcton, la sarsuela, i el model brechtià. Per ell, el més destacable és que la identificació del públic amb aquest text evidencia no només que és viable un teatre normal, de temporada, proveït amb peces autòctones, sinó que deixa clar a aquells que encara en dubtaven que el teatre català té bons autors i que el que li manca són empreses econòmiques capaces de planificar amb ambició que puguin sortir de l'etapa artesanal on encara viuen encallades. D'altra banda, celebra que s'hagi utilitzat la perceptiva de Brecht amb una absoluta falta de respecte, tal com Brecht hauria volgut, manllevant allò que li servia i deixant de banda tota la ganga germànica, tan difícil de pair a les nostres latituds. El retaule reposarà en direcció de Feliu Formosa i música de Carles Berga al capça de Pau Garsavall a la temporada 71-72 i durant uns mesos de 1973. I és llavors quan supera les 1.000 representacions. Per aquesta estrena professional, Fàbregas accedeix a col·locar un escrit al seu programa demà, cosa que representa la benedicció del crític aquesta obra. Fàbregas sempre va considerar que el retaule era la millor obra escrita en català dins del corrent brechtià. A més, en tot moment segueix de prop l'evolució d'aquesta peça i quan en té coneixement, anuncia les versions que es presenten a d'altres països.
però com apuntava Fàbregas per Teixidor, el fenomen retaule serà un gran assoliment amb ombra allargada de condemna. Després d'això, tothom n'esperava resultats esclatants de les seves obres, i no va ser així perquè els astres no s'alineen sempre. La refosa de l'auca del senyor Llobet, que data del 69 i que queda finalista del Josep Aladern de Reus del 70, segueix explorant el tractament de qüestions que poden incidir socialment. Però aquesta vegada el resultat no convenç Fàbregas, que en avaluar el text apunta, a la seva fitxa personal, que els esdeveniments es dirueixen a causa del to superficial que no queda justificat per l'intent de vestir una farsa. En resum, la qualifica d'obra àgil, tal vegada eficaç escènicament, però menor. Fàbregas no forma part del Premi de Reus, però Ventura Pons sí, que de seguida creu en el text de Teixidor. Després de canvis de darrera hora, Pons l'estrena amb el subtítol de Sísif o els planys de la Soferta, al Teatre Poliorama, el 72. Tot i els esforços de Teixidor i de Ventura Pons, la lectura inicial de Fàbregas, que esperava veure la representació del text per jutjar-lo definitivament, es confirma. La peça no el satisfà. Cito. Pel que fa a la seva realització literària, hem dit que l'obra resulta reiterativa. En efecte, l'auca del senyor Llobet se sustenta sobre una única situació. El desenllaç la tanca amb una precisió implacable, però cal convenir que abans l'hem haguda de gruar. L'auca del senyor Llobet a Fàbregas li sembla feixuga i per damunt de tot poc clara. De fet, considera que Jordi Teixidor i Ventura Pons han comès un error de càlcul gravíssim i amb Tom Ofeta sosté que l'obra pot convertir-se fàcilment en bandera dels petits burgesos. Resulta notori que la voluntat de Teixidor és que el públic empatitzi amb el cor de treballadors que contrapunta l'exasperació del senyor Llobet. La crítica de Fàbregas és la següent. L'epíleg contestatari de les barriades no es produirà. En lloc d'això, el públic s'adherirà al senyor Llobet. Representada en un local on el preu de les entrades és superior al salari mínim, enclavat al cor de Barcelona, qui anirà a veure l'obra? Doncs els senyors Llobet i les seves famílies, que es faran propis els laments del protagonista. En definitiva, Fàbregas considera que és un pas enrere i que s'espera molt més de Teixidor. Tampoc el convencen les creacions immediatament posteriors, el rebombori del 71 i Macano Show del 72. És una etapa d'experimentació i de recerca. Teixidor, tot i que a principis del 70 comença a qüestionar-se la viabilitat de les tècniques grafianes, entra en contacte amb altres formes, com el teatre document. Ho fa participant decisivament, juntament amb Jaume Malendres, en el guió col·lectiu del Camaleó de l'obra El Rebombori, que l'any 71 queda finalista al Premi Ciutat de Sabadell i que recorda, lleugerament, el que fa a l'estructura i l'ús dels materials, la mecànica del Layret de Campmany i Xavier Romeu. L'obra s'inspira en els rebomboris del Pa de 1789 succeïts a Barcelona. El 77, Teixidor individualment la referà i la visió de Fàbregas respecte al text canviarà força radicalment. No hi ha cap crítica publicada del primer rebombori. Tot i això, arran de la lectura del manuscrit, Fàbregas confegeix una fitxa bastant detallada en què precisa que el rebombori, malgrat el bon fer dels seus principals artífexs, Malendres i Teixidor, resulta insignificant. Argumenta que la glosa del fet històric és massa epidèrmica, massa plana, tant que no transmet cap missatge prou actual per interessar l'auditori. Lamenta que tant les lluites socials, els moviments polítics, els condicionaments culturals i la psicologia dels personatges s'hagin treballat en descura. Tampoc perdona els autors que no hagin cuidat el llenguatge que qualifica de pobre. Una altra de les influències que sedueix Teixidor és el cabaret, que entre finals dels 60 i principis dels 70 viu una etapa esplendorosa a Barcelona. Macano Show combina els elements propis del cabaret, l'actitud crítica, amb d'altres, l'erotisme, més aviat procedents del cafè-teatre francès. Estrenada al Cafè Martins de Barcelona l'11 de febrer del 72, Macano Show és un conjunt d'esquetxos i números musicals d'aire desenfadat. La direcció és de Josep Torrents i la música, com en el cas del retaule, de Carles Verga. Amb motiu de la primera posada en escena,
Fàbregas en fa un breu comentari a Serra d'Or, en què la qualifica de divertimento, i a continuació afegeix: posseeix uns trets i una intenció que la fan coherent respecte al retaule. Jordi Teixidor utilitza el teatre per donar-nos una visió irònica de la societat dels nostres dies. Així mateix, subratlla que el to està ben aconseguit, ja que no hi ha cap deix de pedanteria o d'afany moralitzador, i que si bé el tema no és original, el tractament és, en canvi, àgil i enginyós. Li sembla, i en aquest punt potser va massa enllà, que el món de McCann Show és al revers dels de Huxley o Orwell, simplement perquè, cito, els robots de Teixidor es mouen en una societat que no ha sofert cap transformació ulterior, que és casolana, petit burgesa, plena de mites i de tabús preindustrials, migrada a la mesura dels miracles econòmics i dels plans de desenvolupament locals. Fet i fet, McCann Show és una paròdia de les convencions socials que alerta de la deshumanització a què ens veiem sotmesos dins el sistema capitalista. En definitiva, un enfilall de diatribes encobertes que no acaba de convèncer Fàbregas, que altra vegada considera que McCann Show és un intent digne de teatre crític, però que no és el que s'espera d'un autor experimentat com Teixidor. El comentari que publica Destino, arran de la reposició el 12 de setembre del 73 al Teatre del Juan de Barcelona, es mostra menys receptiu i més àcid. Titlla alguns gags de pseudo-chaplinians i es dol que la necessitat d'encobrir i suavitzar el to crític per culpa dels esculls de la censura hagi obligat a Teixidor a divagar per uns terrenys de teorització discutible, els quals l'obliguen a transitar llocs comuns: la crisi del servei domèstic, les relacions extramatrimonials, entre altres, que atorguen a la peça, diu, un to modest de complicitat petit burgesa. Tot i que La jungla sentimental es publica el 75, Teixidor n'acaba la redacció el 73. Des de principis del 70, la retòrica i l'estètica literàries cada cop importen més a Teixidor, que fins llavors s'havia centrat més en la finalitat dels textos que en la forma. I això és un punt d'inflexió en la seva trajectòria. Conjuntament amb El retaule, tant La jungla sentimental del 75 com Dispara Flanagan del 76 formen el que Xavier Fàbregas anomena el cicle del teatre èpic de Teixidor. És el primer a copsar aquestes peces com a conjunt i a puntualitzar que, més enllà dels recursos brechtians, el que les uneix és la descripció dels mecanismes que regeixen el funcionament de la societat. Aquesta trilogia mostra l'eterna dicotomia entre consciència i estructura del materialisme històric. És per això que els personatges no en són descrits a través d'un angle psicològic, sinó que el jo, sigui individual o col·lectiu, s'anomeni Carlota, Míriam, Picó, Bàrbara, Roger o Margarida, està condicionat per unes causes externes que, en darrera instància, són econòmiques. Com exposa Teixidor i com recalca Fàbregas a Capuletos i Montescos com Fàbriques i Metralletes, la crítica que fa el Diari de Barcelona de l'estrena de l'obra, La jungla s'inspira en i remet a Frank Cinquè de Diurrima, que el Globus havia escenificat els Amics de les Arts de Terrassa 2 anys abans, just quan Teixidor havia començat a escriure-la. La lectura de l'obra, el 73, entusiasma Fàbregas, que considera que Teixidor, literàriament, ha aconseguit fins i tot superar El retaule. Així ho anota en la fitxa que forma part del seu inventari personal. Cito: La jungla sentimental funciona com un mecanisme perfecte. Té un ritme rapidíssim, de pel·lícula de gàngsters, amb un diàleg breu i esmolat, i un llenguatge directe, matisat, molt ben triat. La guerra entre els dos clans que es devoren és rica d'incidents, que amb poc esforç esdevenen exemplars. Tota l'obra, amb molta ironia, vol ésser exemplificadora. I acaba amb una valoració molt contundent: em sembla la millor i més arrodonida obra que Jordi Teixidor ha escrit fins ara. L'estrena de La jungla al Teatre de la Passió d'Esparreguera, el 9 de novembre del 75, dona a conèixer una nova companyia, La Roda, encapçalada per Josep Anton Codina, que dirigeix l'obra. A la crítica, Fàbregas puntualitza que serà reposada mitjan desembre, concretament a partir del dia 12 a la Sala Villarroel,
i que abans d'arribar a Barcelona recorrerà diverses poblacions del Principat. En aquell moment, els espectacles independents encara els costa d'arribar a les sales comercials. A Teatros Llenos, Teatros Vacíos, Fàbregas n'esbossa alguns dels possibles motius. Els impediments de caràcter legal, la dificultat que el públic underground, menys nombrós, mantingui una obra en cartellera durant una temporada, o simplement la preferència d'aquest tipus d'assistents per les obres itinerants, alternatives, i el seu rebuig cap a determinats espais més instaurats. De la farsa sangrienta de la jungla, Fàbregas destaca la bona resolució d'escenes hilarants, com la del part de Sara i la del condol de Roger, quan es descobreix l'adulteri. Aplaudeix també l'ús d'elements del cinema mut, rètols, imatges fixes i músiques, que recorden a les pel·lícules dels germans Marx i que, per camins brechtians, acosten la peripècia argumental al públic, fer-la clara i entenedora. En suma, considera que la jungla il·lustra, amb aires de la bona persona de Sezuan, la claudicació de l'individu en un món capitalista, que per subsistir es deixa atrapar per una xarxa de poder i destrucció que el menen cap a la irracionalitat. Roger Schuller o Soler i Miriam Molins o Molins, Fàbregas per set de seguida el joc amb els cognoms, són un Romeu i Julieta contemporanis que, com tantes ànimes bones, s'hauran de prostituir per sobreviure i s'acabaran convertint en una caricatura del que haurien volgut ser. El 75 apareix signat per Fàbregas a Serra d'Or l'article Jordi Teixidor abans i després del Retaule, un dels més importants que es publiquen sobre l'autor. És una reivindicació de la seva figura amb totes les lletres. Fàbregas, que no acaba de connectar ni amb l'auca del senyor Llobet, ni amb Macano Show, ni amb el Rebombori, celebra que l'autor del Retaule hagi trobat finalment un camí dramatúrgic que als seus ulls aporta gruix, coherència i enriqueix un procés creador que supera finalment els trets excessivament esquemàtics que informaven el primer teatre de l'autor. Fàbregas creu que la jungla sentimental i dispara Flanagan reforça l'argumentació dialèctica de les obres de Teixidor perquè posen el focus sobre nous angles de la societat capitalista. Destaca també l'esforç de creació d'un llenguatge que introdueix una semàntica particular dins de les obres i l'encert de la manipulació i l'ús de narratives fàcilment identificables com la del gènere negre, el rosa o el subgènere de l'espaguet i l'estat. Dispara Flanagan es presenta i guanya el Premi Ciutat de Granollers el 75. I és llavors quan té ocasió de llegir-la Fàbregas, que juntament amb Melendres, Fabià Puigcerver, Frederic Roda i Josep Camps forma part del jurat. Tot i que durant el procés de votació la puntua amb un 9, i aquesta dada és rellevant perquè la segona peça més ben valorada, El bon samarità de Joan Avellan, només li atorga un 7. Els comentaris que fa de Flanagan són un xic més severs que els de la jungla. Però Fàbregas la continua considerant enginyosa, construïda amb una gran precisió i sobretot molt ben escrita. Li retreu això sí un excés d'enginy que, segons ell, obscureix la veritable acció. Tampoc no el plau que en algunes circumstàncies els personatges reaccionin davant els canvis circumstancials amb cinisme mecànic. Troba que resulta excessivament elemental. En conjunt, la considera una peça treballada, divertida i, és clar, amb una intenció política clara. Els homes fan les estructures o les estructures fan els homes? Finalment, el Globus de Terrassa s'encarrega del muntatge de Dispara Flanagan, que veu la llum el 26 de maig del 76 al Pavelló Municipal d'Esports de Granollers. A la crítica publicada a l'Avui, Fàbregas és força discret, però si consultem les seves fitxes personals, veiem que el resultat de la representació no el va convèncer gens. En paraules seves, el muntatge havia estat excessiu i insuficient. La duració de més de 3 hores, la pretesa espectacularitat i la interpretació general no havien fet justícia a un text que per Fàbregas era el més ambiciós de Teixidor. Una remarca que també havia fet després de la lectura de la jungla. Malgrat que els esforços dels actors en la posada en escena de Dispara Flanagan, diu Fàbregas, tot resultà desballestat, el ritme no fou aconseguit i a les 2 de la matinada molta gent encara feia cara de son i horrible amb aquesta invectiva. Caldran unes tisores molt grosses per fer digerible aquest muntatge. L'etapa postfranquista
és la més desconeguda de Teixidor, que frena l'activitat en veure que el teatre reivindicatiu té rellevància. Com que ja no li cal recórrer a la paràbola per expressar-se, entra en un període de reflexió i es decanta progressivament per l'anàlisi del subjecte, és a dir, del lloc que ocupa l'individu dins de la societat, des de postulats encara materialistes. Mentre busca una alternativa al kafkianisme, com hem dit, tira endavant Rebombori II, una reformulació personal del Rebombori del Camaleó, una segona versió que estrena dins el Congrés de Cultura Catalana, en direcció seva, i que reposa posteriorment dins el Festival Grec a la Sala Villarroel. A la fitxa de lectura, Fàbregas torna a tenir la sensació que Teixidor ha superat les seves obres anteriors. Així, segons el crític, Rebombori II desbanca tant Dispara Flanagan com La jungla sentimental com a millor obra de Teixidor. En aquesta fitxa, el crític recalca que els fets històrics i col·lectius que presenta Rebombori II deixen entreveure l'entremat individual fet d'impulsos i contradiccions amb un ritme molt àgil i que permeten observar la realitat des d'angles molt diversos. És interessant destacar que, com en el cas de Dispara Flanagan, el criteri de Fàbregas varia substancialment des del contacte inicial amb l'obra fins a la visualització final. A propòsit de l'estrena barcelonina, canvia l'entusiasme anterior per una certa decepció pel nivell de representació, de to més aviat mediocre. Carrega durament contra la direcció d'actors, que de fet recau en Teixidor. I diu, hi ha qui surt disposat a fer el ferrer de tall, qui es distancia brechtianament i qui es troba perfecte dins el teatre document. I conclou, el muntatge de Rebombori II, doncs, és molt discret i que consti en dir això, que en dir això el qui fa gala d'una gran discreció sóc jo mateix. El Teixidor dramaturg, després de 3 anys sense escriure peces teatrals originals, ho tornarà a intentar amb el drama de les camèlies o el mal que fa al teatre, que obté el Premi Ciutat de Granollers de 1980. Aquest text no va convèncer mai del tot a Fàbregas, que en deixa constància en la fitxa sobre el premi, en què considera el drama, bàsicament, un exercici entretingut, un contrapunt entre l'ambient immediat i l'imaginari, basat en La dama de les camèlies de Dimar Fill i poca cosa més. Ara bé, el guardó se li concedeix per unanimitat, la qual cosa vol dir que Fàbregas, que formà part del jurat, acabà votant-la a despit de l'opinió que en té. Convé tenir present, però, que els judicis que li mereixen la resta d'obres que s'hi presenten són encara més negatius. Fàbregas anota que sembla que Teixidor vulgui exposar que en un ambient degradat i mercenari no pot sorgir la flama de l'amor. Destaca el contrast entre el llenguatge basc dels personatges molt ben recreat i les pentinades literàries que procedeixen de l'obra original. I conclou. Teixidor va jugant a cuit amagar, molt hàbilment, amb La dama de les camèlies. Ens trobem davant d'un vell exercici gairebé de literatura comparada. Però què treu cap tot això? No sembla que l'obra present vagi més enllà. Té un propòsit ben minso. 3 anys després, en certa perspectiva i amb motiu de l'estrena de la versió televisiva al circuit català de Televisió Espanyola, a la crítica que publica La Vanguardia, Fàbregas es torna a preguntar ¿Hay algún propósito tras este ejercicio de los personajes de Teixidor bordado como una filigrana? A diferència de la nota, però, ara no considera que el drama de les camèlies sigui un simple exercici de literatura comparada, sinó que diu, el propòsit de Teixidor va més enllà. I en últim terme, incide en una denúncia social que hemos de apercibir entre los parámetros de una diversión hecha a partir de un humor inteligente, sabiamente escanciado. Després de llegir aquests comentaris, la sensació que roman és que Fàbregas va menys tenir el drama, o si més no, no li van interessar especialment els plecs interpretatius que oferia, els quals, en el fons, són una continuació, amb variacions estilístiques, dels temes apareguts a les obres anteriors. La depravació a què sotmet el capitalisme, que en aquest cas condemna Carlota a seguir venent-se, a continuar servint com un engranatge més del sistema. Quan comença a fer de crític, el que Fàbregas té més en compte és el text, el que ara anomenaríem partitura teatral. Però amb el temps, i aquesta nova visió es percep sobretot a finals dels 70,
comença a analitzar el teatre en el seu doble vessant, el literari i l'espectacular. Val a dir que mai no va fer públiques les notes de lectura que hem utilitzat al llarg de la ponència, i això és un fet que s'ha de tenir en compte, perquè són uns indicis prou sòlids per afirmar que les crítiques definitives comporten no només un llarg procés de reflexió, sinó que s'aproximen als espectacles des d'un punt de vista històric, estudiant-ne la gènesi, el procés de realització, les reaccions del públic i les aportacions que puguin fer la societat coetània. Molts elements a tenir en compte i que a voltes forcen a deixar de banda les impressions més marcadament subjectives. En els últims anys, Fàbregas no es mostra especialment entusiasmat per les obres de Teixidó, perquè està més al cas d'altres propostes, d'altres tendències, com ara els espectacles de Joan Brossa o del Juglars, amatent i partícip de l'auge de la dramatúrgia multidisciplinar. Però mai no abandonarà l'esperit de crític militant. Publicarà, encara que sigui una nota breu, un comentari de tots els espectacles de Teixidó. Com a director del Galliner, Fàbregas li editarà El Retaule, La jungla sentimental, Isfara Flanagan, Rebombori II i La dama de les camèlies. El Público, el 1984, publica ¿Dónde están los autores catalanes de los 60? Un article on s'exclama de l'anomalia que suposa que els autors més premiats i reconeguts de tota una època del teatre català, el que nodreix el present, no puguin estrenar, i el reivindica. Los autores catalanes de los años 60 no están archivados. El interés que su situación suscita es una muestra de ello. Leerlos de nuevo nos informa de un esfuerzo admirable, pero también de una capacidad de fabulación a partir de la realidad que vivieron, y eso nos ha de deparar sorpresas a medida que sus personajes empiecen a hablar y a gesticular sobre los escenarios. Per desgràcia, no podem saber com hauria valorat la investigació sobre la degradació de les relacions que inicia Jordi Teixidó en el drama de les camèlies, que continua en David Rey del 85, que culminen residuals del 88, ni tampoc com hauria percebut la recerca gairebé obsessiva d'una tragèdia adequada a la contemporaneïtat. Una mort sobtada i prematura ens va privar del criteri del crític més lúcid del moment. I com a colofó, dic que el 1988 Jordi Teixidó guanyarà el Premi Xavier Fàbregas d'Investigació Teatral amb un assaig sobre la seva concepció semiòtica de l'espectacle, el drama, espectacle i transgressió. Un final a l'alçada d'una relació espectacular. Molt bé, moltes gràcies, Aïda, per aquesta panoràmica tan àmplia que has fet del seguiment d'un crític, Xavier Fàbregas, d'un dramaturg, Jordi Teixidó. És curiós aquest doble nivell, o aquest, no diríem doble discurs, però sí un discurs diferent entre les fitxes del crític i els articles públics del crític. Suposo que, com que has remenat les fitxes del Xavier Fàbregas, t'hi has trobat més d'una vegada que hi ha un discurs molt més subjectiu, molt més directe, molt més personal en aquestes fitxes, que suposo que depararan alguna sorpresa més en aquest sentit. No sé si tens algun comentari a fer sobre aquestes fitxes, perquè segurament són poc conegudes. Bé, d'aquestes fitxes n'hi ha moltíssimes i sincerament espero poder-les anar traient a la llum a poc, però sí que és cert que mostren una primera valoració molt feta en calent, i després, si ho compares amb la crítica publicada, sí que es veu que ell parteix d'aquesta fitxa, però que pensa molt en l'impacte que pot tenir en el públic la crítica, és a dir, en com influirà la societat coetània, com deia. És a dir, que sí, Fàbregas és un crític militant que li preocupa moltíssim com influirà la seva opinió en el present i com la seva opinió ajudarà a evolucionar el teatre del moment. És molt interessant poder fer aquesta comparació. Sí. Molt bé, molt bé. Bé, recordeu, els que participeu en aquest simposi, que al final de la tarda tenim un debat en què podreu formular les preguntes a través del chat, les preguntes i les observacions que vulgueu. Bé, a continuació cedeixo la paraula a la Isabel Masillas perquè ens parli de la presència de Jordi Teixidó al País Valencià. Endavant, Isabel, com vulguis. Hola, bona tarda a tots. En primer lloc, doncs, volia donar-vos les gràcies per haver-me convidat a fer aquesta presentació al simposi de Jordi Teixidó
Al·ludir a la recepció del teatre de Jordi Teixidor al País Valencià, si prenem com a punt de referència el retaule del flautista, implicaria contextualitzar, ni que fos molt breument, el panorama teatral en terres valencianes. Com que això no és possible en aquest espai, només esmentarem que va ser durant la temporada de 1967-68 en què, a banda de presentar-se per part del Teatro Club Universitario, un doble programa d'Escalante, van posar-se en marxa iniciatives diverses que es concretarien en l'aparició de textos i espectacles renovadors i en la creació de grups de teatre. Podem esmentar el Centro Experimental de Teatro, el Grup 49 de Teatre, Pluja Teatre a Gandia, Petit Teatre de València, El Rogle, L'Entaulat Lleveig de Dénia, Sant Bori, Alboraia, Huevo o Carnestoltes. En línies generals, els primers espectacles produïts pels grups esmentats van ser en llengua castellana, una circumstància que va anar canviant a poc a mesura que serà conscient de la necessitat d'un teatre que reflectirà la idiosincràsia del poble valencià. Rodolf Cirera va contribuir notablement al debat lingüístic referit a l'escena valenciana, en particular des de diversos números de les pàgines de la revista Gorg. En un context teatral que, tot i que no de forma uniforme, veia augmentar l'interès per la llengua i la cultura valencianes, tant pel que feia als sectors intel·lectuals com a d'altres capes socials, deia Cirera. Deia que, en línies generals, els primers espectacles produïts pels grups esmentats van ser en llengua castellana. Una circumstància que va anar canviant a poc a mesura que serà conscient de la necessitat d'un teatre que reflectirà la idiosincràsia del poble valencià. Rodolf Cirera va contribuir notablement al debat lingüístic referit a l'escena valenciana, en particular des de diversos números de les pàgines de la revista Gorg. En un context teatral que, tot i que no de forma uniforme, veia augmentar l'interès per la llengua i la cultura valencianes, tant pel que feia als sectors intel·lectuals com a d'altres capes socials, deia Cirera, fer teatre en valencià és ara molt més que fer teatre en valencià. Hi ha dues possibilitats, fer teatre en valencià com es pot fer en turc o en abissini, segons siguem a València, Ankara o Addis Abeba, posa per cas, dins una programació normalitzada on la cosa important és fer teatre. O fer teatre a partir de la nostra normalitat com a poble, a partir del nostre desenrotllament històric, econòmic, social, cultural, del nostre passat i del nostre present, pensant en el nostre futur. És a dir, fer un teatre específicament valencià. Utilitza la terminologia en el seu sentit més pur, teatre, mitjà, eina de treball, en el qual la llengua és una conseqüència directa, una expressió immediata de la nostra realitat. Fi de la cita. I són justament aquestes reflexions les que ens fan pensar en el caràcter migrat de la recepció d'una veu potent com la de Jordi Teixidor al País Valencià. És possible que, malgrat la qualitat dels textos de Jordi Teixidor, aquests no acabaren de connectar de forma plena amb el tarannà del poble valencià? En un inici, la recerca va resultar més aviat decebedora. Homes de teatre com ara Rodolf Cirera o Manuel Molins afirmen no recordar-ne gaire cosa. A parer d'aquest últim, Teixidor no va tindre una notable ni tan sols acceptable producció ni recepció pública en terres valencianes. Per la seva banda, Cirera justifica aquesta absència pel fet que, a mesura que va anar passant el temps, va ser cada vegada més difícil o més inusual muntar al País Valencià textos del Principat i viceversa. I més anys després encara va ser més difícil muntar al Principat o al País Valencià textos de Teixidor o de qualsevol autor de la seva generació, l'anomenada generació dels 70. Evidentment, si alguna de les obres de Jordi Teixidor va tindre repercussió al País Valencià, es tracta, com no podria ser d'una altra manera, del retaule del flautista. En una introducció que Jaume Melendres va fer a l'obra, explica que poques persones en l'estrena del retaule es van adonar
que aquella seria una obra que marcaria el triomf del teatre independent sobre un teatre comercial, caduc, rutinari i escleròtic. Excepte Pau Garçaball, l'actor de tota la vida, que es va tornar meravellosament boig, en paraules del mateix Melendres, i va convertir el local del Gremi de Pastissers de Barcelona en un teatre comercial, que veuria com el muntatge de Feliu Formosa esdevenia un èxit sense precedents en tota la història del teatre de Catalunya. Només a títol anecdòtic esmentarem que en aquella funció algun vincle amb el País Valencià ja hi havia, ja que el cèlebre alcoià Ovidi Montllor ja actuà com a Hans. Anècdotes a banda, en la dècada dels 70, la Cazuela, grup de teatre independent d'Alcoi, va comptar amb un total de 38 muntatges amb peces de Federico García Lorca, Brecht, Ionesco, Shakespeare o Pirandello, entre d'altres. En català només s'hi van muntar 4. Homes i no, de Manuel de Pedrolo, Tirant lo blanc, en una versió de Maria Aurelia Campmany, Un penalti ben ficat d'Armando Santacreu i el mateix retaule de Jordi Teixidor. Teixidor va assistir a la representació del retaule que la Cazuela va muntar a Alcoi el mes de juny de l'any 1974. En moments previs a la posada en escena, el dramaturg va ser entrevistat per al diari intercomarcal Ciudad. En aquesta entrevista va afirmar que la peça estava dirigida a un públic majoritari, ja que va ser escrita amb la intenció que agradara a les classes més populars. També va comentar que no coneixia la tasca teatral d'aquest grup de teatre, però que, quan va parlar amb Jaime Bordera, el director del muntatge, li va semblar que havia captat la idea de la peça i que no incorreria en les errades d'altres. Les dues afirmacions més destacades del dramaturg en aquesta entrevista s'extreuen dels mateixos titulars de la notícia. El teatro puede tener vitalidad y ser mayoritario siempre que se encuentre para él la línea adecuada y, cuando se trata de decir la verdad, ningún medio debe desecharse. A banda d'aquestes afirmacions, remarcarem que l'entrevistador incideix en el fet que un grup de Valls havia rebut no feia gaire el Premi Nacional Juvenil de Teatre amb l'obra de Teixidor en català. I això, que no l'entenien. En aquest sentit, Teixidor afirma que és important obtenir èxits en català i que alguns membres del jurat van poder comptar amb traduccions al castellà. Justament al costat d'aquesta breu entrevista a Jordi Teixidor, un tal Molto Soler, que afirma no ser crític teatral, fa un comentari del muntatge del que enlloa pràcticament tot. Será difícil que la Cazuela nos vuelva a ofrecer un espectáculo más bonito y atractivo que el presenciado estos días en el escenario del Teatro Circo. Creo que, por primera vez, en la ya extensa biografía de nuestra agrupación teatral, todos, absolutamente todos los espectadores, salimos del teatro con un agradable sabor de boca tras habernos roto las manos aplaudiendo una actuación absolutamente sensacional. Jaime Bordera també havia expressat les seues opinions quant al retaule al mateix diari, 24 hores abans de l'estrena. Per a Bordera, el retaule és un conte entre divertit i polític que pot interessar a tot el públic, entès en teatre o no, compromès políticament o no, a un camperol o a un intel·lectual, perquè aborda una qüestió que té com a protagonista tot un poble i perquè obliga l'espectador a pensar i a definir-se. A més, al seu parer, s'hi suma l'atractiu de la música i, en aquest sentit, està segur que l'obra no havia de decebre ningú, tant és així que s'hi van fer 4 representacions, una en dimecres, 2 en dijous i, finalment, l'última en divendres. Així, lluint potencial entre actors, actrius i personal tècnic, la Cazuela va desplegar un equip d'una cinquantena de persones, amateurs o no, al servei del muntatge de l'obra de Teixidor. Finalment, l'entrevistador pregunta a Bordera com es definia políticament, aprofitant l'avinentesa de la consideració del retaule com a conte polític. A aquesta qüestió, Bordera respon: políticamente nos encontramos en un país en el cual no existen los partidos políticos. Luego yo no pertenezco a ningún partido político. Si lo hubiera, ya veríamos.
Resulta interessant la idea del director de desvincular-se públicament de qualsevol ideologia política o, si més no, d'aquella que es poguera deduir de la peça. Amb posterioritat a l'èxit clamorós del retaule a la ciutat d'Alcoi, la Cazuela va portar el muntatge a la ciutat de València, a Elda i a Petrer. A la capital del Túria, la peça es va representar els dies 14, 28 i 21 i 28 de setembre en la Societat Cultural El Micalet, al llarg de 3 dissabtes consecutius. El diari Ciudad d'Alcoi al·ludeix a la crítica apareguda en aquest sentit en Teleexpress. En aquest rotatiu s'afirma que tales representaciones vienen a constituir un comienzo extraordinario del año teatral en València i a propòsit del muntatge per part de la Cazuela, continua dient que a València es va tindre la iniciativa de muntar la citada obra de Teixidor, però que es va haver d'abandonar la idea ja que haguera suposat reunir en un difícil bloque grups teatrals diversos que tan aviat actuaven com es veien obligats a desaparèixer d'escena. Ara per ara, d'aquelles representacions al Micalet, poca informació més tenim. Caldria afegir-hi el comentari que Rodolf Cirera en fa Serrador i la retroacció alguns números després d'un espectador del muntatge Alcoi. La crítica de Cirera al treball de la Cazuela és veritablement demolidora. En reprova el sentit de la mesura, la manca de ritme, de creativitat, de lògica interna del repartiment, però sobretot en retreu la falta d'un intent de reflexió sobre l'obra mateixa i la destrossa inqualificable de la llengua. Els castellanismes hi sovintegen, les formes incorrectes, ni tan sols col·loquials, i són barrejades amb vicis de construcció i amb construccions i formes correctes, sense cap criteri limitador, uniformador ni d'altra mena, fi de la cita. En darrer terme, el dramaturg es pregunta si pot ser es tracta d'una concessió al que es podria considerar una idea errònia de populisme, poc efectiva i perjudicial. Recordem que per a Cirera el compromís lingüístic havia de ser una de les bases del nou teatre valencià, perquè per a ell el compromís idiomàtic no és altra cosa que la conseqüència d'un compromís anterior, el compromís amb la nostra història, la que hem de fer, la que fem cada dia. En qualsevol cas, la recepció o percepció del muntatge de la Cazuela no va ser igual per a tothom. Francesc Gadea Oltra, de la Bucknell University, mitjançant una carta a Serrador, respon a Cirera que ell va veure la mateixa representació a Alcoi i que la considerava una aportació valuosa on el bilingüisme no mostra ni les puntes de les orelles i la reflexió sobre l'obra és evident, amb un gran respecte a la mesura i al ritme adequat i amb molta creativitat i una excel·lent lògica de repartiment. A més, el cronista argumenta que els membres de la Cazuela són coneixedors dels castellanismes de la funció, però que així és el català que es parla al Coi, de manera que el que per al dramaturg representava una concessió populista i inoperant, per al professor universitari era només una forma d'aproximar-se al públic alcoià. El fet cert és que la polèmica de la llengua usada al retaule va adquirir matisos totalment diferents quan la companyia teatral va portar el muntatge a Elda. A continuació reproduïm la breu crònica de la representació publicada pel diari Valle de Elda, atès que serveix per a constatar la situació cultural i lingüística a la ciutat del Vinalopó i com, evidentment, aquestes circumstàncies havien de marcar-ne la vida teatral. El pasado viernes, día 4, se representó en el Teatro Castelar de nuestra ciudad la obra titulada El retaule del flautista, El retablo del flautista, original de Jordi Teixidor. Ponía en escena la obra el grupo teatral alcoyano La Cazuela, bien conocido en nuestra ciudad por otras muchas actuaciones anteriores y que en esta ocasión acometía la empresa con grandes inconvenientes a primera vista por tratarse de una obra escrita y representada en valenciano, siendo así que en Elda solamente se habla con carácter general el castellano. Sin embargo, ello no fue inconveniente para que asistiera a la representación
el habitual público aficionado eldense, compuesto en su mayor parte por jóvenes, que aplaudieron sin regateo el meritorio esfuerzo desarrollado por los artistas que componían el numeroso reparto de la obra. Situaciones, personajes y trama argumental fueron captados fácilmente por los espectadores, a pesar del inconveniente aludido de la lengua y a pesar también de que la obra está llena de alegorías y simbolismos. A pesar de ello, o a ello, se unió en un montaje muy esquemático unos números musicales que fueron muy del agrado del público. Aquest èxit del retaule, malgrat les dificultats lingüístiques exposades en la crònica, va tindre la seva recompensa en una posterior reposició al mateix poble el mes de desembre d'aquell any, ja que es tractava d'una peça que muchos eldenses desearon ver a raíz de su estreno en nuestra ciudad. Pel que fa al muntatge de l'obra a Petrer, en tenim notícia a partir de les informacions proporcionades per un dels integrants del grup cultural Exeo, Vicent Brotons. Els joves de l'Exeo es van implicar en l'organització del muntatge del retaule de la Cazuela, enganxant cartells i venent entrades per a les funcions que s'esdevingueren els dies 5 i 11 d'octubre de l'any 74, en plenes festes patronals. Val a dir que va contribuir a la implicació dels joves el fet que ja tenien referències de l'obra a través d'unes gravacions en casset de les cançons de l'espectacle que circulaven pel poble. La crònica del dia 5, realitzada per José Vicente Botella en el Semanario del Vinalopó, Nuevo Ciudad, va ser del tot positiva, tant pel que al·ludeix a les lloances destinades a la qualitat del text representat com pel que fa a la referència del muntatge de la Cazuela. Del primer afirma el periodista que hay que hablar de la terrible lucidez de una farsa, de la implacable sencillez, sin la menor fisura donde pueda el espectador escapar hacia una interpretación ambigua de cuanto ocurre en escena, del mecanismo escénico creado por Jordi Teixidor. Un mecanismo tan perfecto que quizá abrumado de responsabilidad de cara a su proyección teatral futura a su joven autor. Quant al muntatge, el cronista afirma que com a assistent a diverses representacions en constata modificacions substancials a mesura que s'han anat succeint i que el grup ha anat adquirint experiència. En qualsevol cas, hi reconeix l'escrupulosa honestedat al servei de l'esperit de l'obra i afirma que es tracta d'un espectacle en definitiva imprescindible per a la supervivència intel·lectual en este páramo provinciano. Un comentari molt allunyat, en definitiva, de l'opinió que Rodolf Cirera va expressar a Serrador després de presenciar, com hem comentat, una de les funcions que la Cazuela va oferir a la Societat Cultural El Micalet de València. Per altra banda, la funció del dia 11, segons afirma el mateix Semanari del Vinalopó, Nuevo Ciudad, va ser també tot un èxit que van presenciar més d'un miler de persones en un local que, a hores d'ara, només en té permès un aforament de 750. El diari remarca el fet que la importància de l'esdeveniment se centrava sobretot en l'interès i els comentaris suscitats entre el públic. Més encara tenint en compte que a Petrer algunes experiències teatrals anteriors no havien sigut gaire ben acceptades. Segons Vicent Brotons, el nostre informant, el muntatge del retaule a Petrer i a Elda va impactar molt favorablement entre el jovent i el món de la cultura. Es podria dir perfectament que el retaule està en l'origen del triple compromís idiomàtic, cultural i social de molts jovens petrerins. Divertida, entenedora i didàcticament brechtiana, va ser la perfecta pedra de tot per a les mogudes futures de la transició. Però amb anterioritat a la Cazuela hi hagué d'altres grups de teatre que s'havien interessat per l'obra de Teixidor. En referim a la Castanya de Pego, Pequeño Teatro de València i Jacara d'Alacant. En aquest estudi ens hem centrat especialment en el primer, atès que els altres dos grups van muntar només funcions en castellà. Pequeño Teatro de València va fer un feretro per Arturo i Jacara, Ratas i Rateros, una versió del retaule. L'any 1971, a Pego, com a resultat de la col·laboració entre els grups Segle XX i Unió de Tots,
juntament amb el grup de folk Tothom, es va muntar la representació teatral de l'obra Castanyuela 70, de Tàbano, que havia assolit un gran èxit a Madrid. Els grups de Pego batejaren el muntatge propi amb el nom Castanyuela 71, atès que aquest any va ser en què el que va tindre lloc l'esdeveniment en aquesta localitat. Posteriorment, l'equip que va muntar la funció va decidir denominar-se La Castanya, establint així un paral·lelisme amb aquella obra que havien considerat divertida i crítica un temps i que es presentava amb una estructura totalment diferent a la que aquells joves havien vist fins aleshores. Sembla que una de les primeres qüestions que La Castanya es va plantejar va ser la lingüística, si funcionarien en la llengua pròpia o si usarien de forma indiferent castellà i valencià. No ho vam aclarir massa, això de la llengua, confessa un dels integrants. En tot cas, això demostra que l'elecció de la llengua per a vehicular els espectacles teatrals era una de les decisions primeres que calia adoptar i el valencià esdevenia bàsic si es volia que les funcions triomfaren en aquells pobles en què la llengua pròpia s'erigia com a senya d'identitat. La Castanya estava conformada per joves estudiants entre 17 i 21 anys que van conèixer l'obra de Teixidor a través de la col·lecció El Galliner i que, com afirma Joan Antoni Oltra, integrant del grup, van veure en el teatre un instrument eficaç de portar un missatge de lluita i llibertat als nostres paisans. Havien fet Castanyuela 70, afirma, obra satírico-còmica de crítica social i necessitàvem una altra de més política, un conte que arribara al poble amb un missatge alliberador contra el poder corromput. I el retaule de Teixidor la vam trobar perfecta. Van estrenar el muntatge pel setembre de l'any 72 a la llar parroquial de Pego i en una gira ben atapeïda per diferents comarques del País Valencià en van muntar més de 20 representacions. A Pego se'n van fer 3 funcions, a més d'una adaptació infantil. La preparació del muntatge es va dur a terme dins dels més purs esquemes del teatre independent de l'època, en què tant la direcció com la producció, l'escenografia o el vestuari, per exemple, eren resultat del treball de la col·lectivitat. Elvira Cambrils, també integrant de La Castanya, fa esment a una representació del retaule del flautista a la plaça d'Alcalá de la Llobada en el relat La Leica, inclòs en el volum La improbable vida de Joan Fuster. Per a Cambrils calia apropar el teatre a la gent i per aconseguir-ho era necessari parlar la llengua del poble i utilitzar qualsevol espai. L'escriptora afirma que pertànyer a La Castanya va ser una experiència que va significar una fita en la seva vida, pel que respecta a la presa de consciència política, lingüística i moral. Per als membres del grup, apenes uns adolescents, el teatre era una manera de rebel·lar-se contra la dictadura, diu l'autora, una eina per a despertar anhels de llibertat. El retaule del flautista és un bon exemple del missatge que volíem transmetre, la força del poble contra el tirà. Creiem que en aquest sentit no cal afegir-hi d'altres consideracions, atès que la implicació i el sentiment dels membres del grup quan van muntar el retaule, i encara ara en recordar-lo, parlen per si mateixes. I encara que havia escrit moltes coses més d'altres grups que van treballar sobretot el retaule, encara que algun, com he dit, un feretro per Arturo, faig unes conclusions. L'any 1971, des de les pàgines de la revista Gorg, Rodolf Cirera reflexionava l'entorn de la importància d'usar la llengua pròpia en condicions de normalitat en l'àmbit de les arts escèniques del nostre país. En aquest sentit, fer teatre en valencià havia de servir com a instrument d'expressió de la nostra realitat històrica, social i cultural. Els grups de teatre independent que anaven sorgint eren cada vegada més conscients d'aquesta circumstància, tot i que l'ús del valencià en els muntatges depenia tant de la realitat sociolingüística del territori en què naixia cada grup com del mateix ús o coneixement de la llengua per part dels seus integrants. Diversos grups de teatre independent se sentien atrets pel muntatge del retaule, amb caràcter més professional o més amateur.
La peça de Teixidor arribà a molts racons del País Valencià i tingué arreu una bona acollida. D'una banda, la moralitat de la peça i de l'altra, la música que l'acompanyava n'eren els elements clau. Tot i la crítica aclaparadora de Rodolf Cirera al muntatge que n'oferí la Cazuela a l'Associació Cultural en Miquelet de València, la percepció del públic n'era ben bé una altra. La peça s'aproximava al poble perquè usava la llengua pròpia, malgrat que aquesta s'hi presentara depauperada per anys de prohibicions i d'analfabetització. A banda de l'èxit de la Cazuela, que triomfà amb el Retaule fins i tot a Elda, zona eminentment castellanoparlant, grups no professionals com la Castanya de Pego oferiren un bon nombre de representacions del Retaule, perquè la peça realment divertia i al temps oferia un protagonista col·lectiu en què el poble es veia representat. Per la seva banda, Pequeño Teatro de València experimentà una bona empenta a partir del muntatge d'un fèretro per Arturo i Jàcara, que s'originà en un institut de batxillerat, inicià amb una adaptació en castellà del Retaule tota una trajectòria com a companyia teatral que dura fins a l'actualitat. No obstant això, i sense menys tenir en cap cas els muntatges de la Cazuela, no se'n poden remarcar d'altres de caràcter professional que demostren una recepció destacable de l'obra de Jordi Teixidor al País Valencià. Ni tan sols el fet de guanyar amb la seva el Premi Ciutat de València Eduard Escalante de Teatro l'any 87 tingué cap repercussió remarcable. I arribats a aquest punt, hauríem de tornar a les afirmacions de Manuel Molins i del mateix Rodolf Cirera quan els van preguntar sobre el tema. D'una banda, cada vegada va ser més difícil muntar al País Valencià textos del Principat i a la inversa, com argumentava Cirera, i de l'altra, en paraules de Molins, les urgències i la situació dels grups valencians eren molt diferents de les del Principat, de manera que segurament són aquestes les circumstàncies contextuals que han de justificar la recepció discreta d'un dramaturg notable. I vaja, després de tots els inconvenients, aquest és el resum de la meva intervenció. Gràcies. Molt bé, gràcies, Isabel, per aquesta, també, aquest seguiment tan detallat de la presència de Jordi Teixidor al País Valencià. És una presència fugaç, però és important. I també és remarcable el fet que el Retaule del Flautista tingués tanta incidència popular. Bé, passem tot seguit a Antoni Nadal, que ens presentarà la seva comunicació sobre la recepció del teatre de Jordi Teixidor a les Illes. Bona tarda a tothom. Us saludo molt afectuosament. Abans de res, gràcies per haver-me convidat a participar en aquest simposi, sobretot per l'estima que tinc a Jordi Teixidor. En aquesta comunicació exposaré la recepció de l'obra i les representacions d'en Teixidor a les Illes des del 1969 fins al 2020. Una repassada ràpida a les representacions de Jordi Teixidor a les Balears ens induiria a pensar que només fou l'autor del Retaule del Flautista i tanmateix la primera obra que se'n va poder veure a les Illes fou la versió en castellà de la peça en un acte un fèretre per a l'Artur dins el segon festival de teatre universitari organitzat per la Federació Espanyola de Teatre Universitari que es va celebrar al Teatre Principal de Palma el desembre del 1969. Essent de representació obligatòria, els espectadors van poder presenciar quatre representacions diferents d'un fèretro per a Arturo, a cura dels grups Teatre Universitari de Cambra, de Barcelona, nascut a la Facultat d'Econòmiques, Teatre Universitari de Alarife, de Burgos, Teatro Estudio Lebrijano, de Sevilla, dirigit per Juan Bernabé, que fou premiat per la seva direcció de la peça, i Teatro Universitario de Murcia. Algun grup es va queixar de l'escàs marge de temps de què va disposar per al muntatge. En general, tampoc els agradava haver de representar una peça obligatòriament. Aquell 1969,
Teixidó es va presentar sense èxit al Premi Ciutat de Palma de Teatre amb Sísif o Els Plains de la Soferta. Versió ampliada de la peça en un acte, L'auca del senyor Llobet, que més endavant va mantenir aquest títol. El premi fou declarat desert el gener del 1970. Al cap d'uns dies, Teixidor va estrenar El retaule del flautista amb música original de Carles Berga al Teatre de l'Aliança del Poblenou, pels grups El Camaleo i el grup de teatre independent del Centre d'Influència Catòlica Femenina. En el repartiment hi figurava la parella formada pels escriptors Maria Antònia Oliver, en el paper de Vilatana Quarta, i Jaume Fuster en el paper de regidor Vats. Com se sap, aquesta obra es va estrenar comercialment al Teatre Capsa l'abril del 1971. Maria Antònia Oliver, natural de Manacor, es va referir a aquesta reestrena en el quinzenari Perlas y Cuevas el maig del 1971. Obro cometes. El públic també va omplir les localitats del Teatre Capsa. S'estrenava l'obra de Jordi Teixidor, El retaule del flautista, encetant un cicle de teatre contemporani. La peça en qüestió es basa en la llegenda del flautista de Malín, que serveix d'eix per fer una crítica dels qui especulen i s'enriqueixen a les desgràcies d'altri. L'estrena va ser un èxit, ben merescut, per altra banda. Tanco cometes. Pel seu cantó, Jaume Fuster publicarà a la mateixa revista el desembre del 1971 l'article Quan anar al teatre no és una obligació social, 8 mesos d'èxit del retaule del flautista. Ja veurem que la connexió manacorina es va intensificar. El juny del 1972, la companyia El Retaule, nom que va adoptar la companyia de Pau Gersavall, titulada el Teatre Capsa, va estrenar a la Sala Mozart de l'Auditorium de Palma El retaule del flautista, amb actors tan reconeguts com Nadal Batista, Alfred Luchetti, Ramon Teixidor, Joan Vallès, Margarida Minguillón, fent 2 funcions diàries i va actuar fins al juliol, amb èxit, malgrat les reticències de l'empresari Marc Ferragut, que havia anunciat que no tornaria a contractar cap altra companyia en català si aquesta fracassava. La reticència potser explicaria que l'Auditorium anunciés l'espectacle en castellà. Tampoc deixa de sorprendre que algun anunci publicitari inclogui la frase «La obra que más polémica se l'ha aventado», al·ludint probablement a la prohibició del muntatge de Tàbano el 1971 a Madrid. El crític teatral Tales, pseudònim de Víctor Alomar, fill de Gabriel Alomar, va atribuir l'èxit a la feliç conjunció de la qualitat del text amb els gustos majoritaris i el gaudi encomanadís dels actors. Per la seva banda, el crític del diari Baleares, Joan Bonet, pare de Maria del Mar Bonet, va destacar igualment l'excel·lència de l'obra, el treball dels actors i la direcció de Feliu Formosa. De fet, l'èxit fou tan gran que la companyia va reposar la farsa a la Sala Mozart el setembre següent. A motiu d'aquesta gira, Maria Antònia Oliver va escriure un article en què es felicitava de l'intercanvi cultural que suposava l'estrena el juny del 1972 al Teatre Capsa de Façant Comèdia d'Alexandre Ballester per la companyia de Pau Gersavall i l'estrena a Palma del Retaule del Flautista. Sens dubte, la companyia El Retaule va tenir un paper rellevant en la normalització de les representacions en català de les companyies del Principat i del País Valencià a Mallorca. Al final del 1972, la companyia discogràfica madrilenya Itzpavots va enregistrar el disc de llarga durada El Retaule del Flautista, amb adaptació de l'escriptor manacorí Antoni Mus i de Jordi Teixidor,
i arranjaments musicals i enregistrament a cura del també manacorí Antoni Pereira i Fons. Encara el 1973, Hispavots va enregistrar un disc senzill en les cançons Tango de les mans brutes i Ball de regidors del retaule del flautista sota la direcció d'Antoni Pereira i Fons. Sorprenentment, no ens consta que després de la reeixida actuació de la companyia de Pau Gasavall el 1972 a Palma, cap altra companyia peninsular hagi representat una obra de Jordi Teixidor a les Illes. Per contra, entre el 1973 i 1976 es van realitzar a les Illes de Menorca, Eivissa i Mallorca tres muntatges del retaule del flautista que van constituir esdeveniments teatrals de gran repercussió. El primer d'aquests muntatges tingué lloc el desembre del 1973 al Teatre d'Esborn de Ciutadella de Menorca per la companyia José Delfín Serra, dirigida des de Fallapop per Gonçal Pons. Cronològicament, sembla que fou la tercera proposta escènica en català després de l'estrena al Teatre de l'Aliança del Poblenou el 1970. Hi van participar unes 45 persones, 30 de les quals com a actors, alguns dels quals potser hi van descobrir la vocació teatral i van fer el salt al món professional, com ara Blai Llopis, Pitus Fernández, Carme Periano, Pere Anglada. El muntatge va reforçar la cohesió, els llaços socials i els valors democràtics dels participants. L'escriptor i polític Josep Portella ha deixat escrit que aquest muntatge va suposar una oportunitat per reunir el món dels estudiants en fase de cou o ja universitaris, que llavors havien de ser de classe burgesa alta o descendents de màrtirs. D'altre costat, el món dels agrupaments Sant Jordi i Sanau, que era un cau escolta. Els universitaris ja portaven una càrrega de coneixement polític, els escoltes una càrrega d'innocència i d'intuïcions. A més, els professors de l'Institut del Teatre Francesc Nello i Manuel Serra es desplaçaren a Ciutadella per assessorar la direcció. A l'any 1973, resumeix Portella, que aquell estiu havia assistit a una representació del Teatre del Flautista al Teatre Capsa, juntament amb altres escoltes dels agrupaments Sant Jordi i Sanau, m'han de creure per força. Allò era el més subversiu, el més revolucionari, el més irreverent que es podia fer en públic obertament. Es feia en català, quasi res. Posàvem a parir els polítics del sistema, la milícia, l'església venuda al poder, la superstició, manifestaven la revolta, cridàvem a la unió, suggeríem l'acció directa. No ens hem d'estranyar que finalment ens la prohibissin. Perquè, en efecte, enmig de la cinquena representació, la segona al Teatre Principal de Maó, un militar d'alta graduació va protestar en veu alta per una escena i el delegat del govern va prohibir la funció següent. Al cap d'unes setmanes, el diari Menorca va reconèixer, per votació popular, la companyia Delfín Serra amb el guardó de protagonista de l'any. El gener del 1976, el grup de teatre experimental de l'Escola d'Arts Aplicades i Oficis Artístics d'Eivissa, sota la direcció de Pedro Canyestro, assistit per Antoni Sunyer, va estrenar el retaule del flautista a l'Escola d'Arts i Oficis d'Eivissa. Només se'n van programar tres representacions per Nadal, perquè alguns dels actors estudiaven fora de l'illa, però l'obra es va tornar a representar diverses vegades aquell any a l'illa, aprofitant els períodes de vacances. Fins i tot es va representar a Sant Francesc de Formentera. L'elenc el va compondre una vintena d'actors, la meitat dels quals eren debutants, els més afortunats dels quals van poder assajar un mes.
El muntatge va tenir un gran èxit, al qual pot sonar vessar aliè el fet que l'obra venia precedida per una merecida fama i el San Benito de lo censurado, algo que lógicamente siempre atrae en principio al público. I al setembre del 1976, el grup de teatre de Bunyola, sota la direcció de Miquel Morro, va estrenar el retaule del flautista al pati de l'Escola Pública de Bunyola. Hi van participar fins uns 40 joves, entre músics i actors. Sense estalviar-se crítiques pel seu amateurisme, falta de ritme, interpretacions irregulars, papers mal apresos, l'espectacle, adaptat al subdialecte mallorquí, va girar per tot Mallorca amb actuacions a la Sala Mozart de l'Auditorium al febrer del 1977 i al Teatre Principal de Palma el novembre del 1978. Així mateix, l'abril del 1976, el Cafè Teatre La Fiera Mosca de Palma va acollir l'estrena d'un féretro per Arturo sota la direcció de Serafí Guisquefré. Als anys 80 es van estrenar diversos muntatges amateurs o escolars del retaule del flautista a Mallorca, Menorca i Eivissa. Als anys 90, el grup de teatre d'arts i oficis d'Eivissa va reestrenar, sota la direcció de Pedro Canyestro, el retaule del flautista. El 1991, al passeig de Vara del Rei, dins el marc de les festes de Nadal organitzades per l'Ajuntament de Vila, amb un elenc de 27 actors. Enmig de la supremacia del retaule, l'Escola d'Arts Escèniques del Teatre Sants va estrenar Dispara Flanagan el 24 de maig de 1995. Tant als anys 90 com al segle XXI van prosseguir els muntatges escolars a Menorca i Menorca. De la mateixa manera que l'any 1991 el grup de teatre experimental d'Eivissa va reestrenar el retaule del flautista, la companyia Delfí Serra, dirigida per Albert Serra en aquesta vinentesa, va recuperar el muntatge del 1993 al setembre del 2003 al Teatre d'Esbon de Ciutadella de Menorca. Rememorant la reposició, un dels actors en els dos muntatges, el professor i escriptor Guillem López Casas Noves, va escriure que l'obra recuperava l'actualitat després de tants d'anys en el context de les rates de la corrupció balear i de la concorxa dels poders públics, financers i mediàtics, per fer entendre que la dignitat d'un poble només es recuperaria amb una resistència activa que fes que els poderosos patissin també les conseqüències de la plaga perquè es preocupessin de posar-hi remei. Més que vil·lós, el jurista i escriptor Josep Maria Quintana va remarcar el distanciament vital amb què els actors i els espectadors van executar i van contemplar l'obra. Fou com si cap d'ells no tingués res a veure en la denúncia que, entre línies, el text del conte estava proclamant. Se sobtava de veure en quina inconscient alegria avaluem sovint la nostra pròpia realitat, en quina facilitat ens espolsem avui les mosques o en quina lleugeresa ens traiem la pols del damunt. Finalment, destacarem que l'aula de teatre del cor juvenil i infantil del Teatre Principal de Palma va estrenar com a treball de final de curs el retaule del flautista el juliol del 2019 al Teatre Principal de Palma, sota la direcció escènica de Carles Pujols i la direcció musical de Pere Víctor Redó. Hem d'afegir que els telespectadors i llencs han pogut veure algunes de les obres o adaptacions de Teixidó realitzades per als programes dramàtics de Televisió Espanyola a Catalunya i Televisió de Catalunya, en les quals a vegades han intervengut actors i llencs o residents de les illes, com Manuel Macià,
que va participar en el rodatge del Retaule del Flautista amb el paper de regidor Bats, versió televisiva d'Antoni Chic per a la televisió espanyola, emesa per primera vegada a l'octubre del 1977. Més destacada fou la participació illenca en l'adaptació televisiva dirigida per Ricard Reguant l'any 2012. Coproducció de Televisió de Catalunya i Fausto Produccions, amb els actors Joan Cales Bastard, Miquel Fullana, Ernest Fuster, Jaume Fuster, Marta Jaume, Lídia Miranda, Mònica Moreno, Cata Munar i Elena Munar, i la maquilladora Txelo Garrido. Aquesta pel·lícula fou projectada en categoria d'estrena al Teatre Principal de Palma el setembre del 2012. En resum, entre el 1969 i el 2020 s'han presentat tres obres de Jordi Teixidor davant el públic mallorquí: Un féretro per Arturo, El retaule del flautista i Dispara Flanagan. Totes tres pertanyen a la primera etapa de l'obra dramàtica de l'autor, la que coincideix històricament amb el tardofranquisme i els capítols més actius de la lluita social i política de l'oposició. A la resta de les illes, inclosa Formentera, només s'hi ha representat El retaule del flautista. La representació del Retaule del flautista l'estiu del 1972 a Palma per la companyia de Pau Gersavall va tenir un gran èxit, que va contribuir d'una manera decisiva a la normalització de les representacions en català per companyies peninsulars a Mallorca. El Retaule del flautista va conèixer tres muntatges illencs que s'han conservat en la memòria col·lectiva. A Menorca, el 1973, a Eivissa i a Mallorca, el 1976. A partir dels anys 80, El retaule del flautista ha esdevingut un clàssic del teatre català, ha estat representat amb una certa regularitat per escolars o aficionats, incidint en la cohesió de grup, però no per professionals. En les primeres posades en escena barcelonines, fou apreciable la col·laboració brindada per un grup de manacorins, Maria Antònia Oliver, Antoni Mus, Antoni Pereira i Fons. Moltes gràcies per la vostra atenció. Molt bé, moltes gràcies, Antoni, per aquesta ponència sobre la presència de Jordi Teixidor a les Illes. Ara és el moment, disposem de molt poc temps per fer el debat de la tarda. Si voleu fer alguna observació, alguna pregunta o algun comentari, és el moment de fer-ho a través del xat. I mentrestant, mentre us ho penseu, jo voldria formular una observació o una remarca sobre tot el que heu comentat de la recepció de Teixidor al País Valencià i a les Illes, que té moltes connotacions, com hem vist, sociològiques. És interessant constatar com tant al País Valencià com a les Illes, tot i les dificultats enormes del moment, hi havia una certa permeabilitat que va fer possible que s'estrenés una obra com El retaule del flautista, una obra que podria incloure's en un hipotètic repertori teatral dels Països Catalans, però hi havia aquesta certa permeabilitat. Jo sí que voldria preguntar-vos, és una pregunta... Sé que entenc que és molt general, però que trobo que podem formular-la en aquest context que estem ara. Des d'una perspectiva històrica, Antoni i Isabel, vosaltres que heu estudiat i coneixeu molt bé l'escena de les Illes, l'escena del País Valencià, per què ha estat tan difícil i continua sent tan difícil que les obres dels dramaturgs catalans, valencians i illencs puguin arribar a Barcelona, a València i a Mallorca en aquest intercanvi, com seria natural, entre totes tres ciutats? Per què és tan complicat? Quines raons podríem adduir? Quines causes podríem trobar? Isabel, si vols començar tu. Bé, doncs, si tingués la resposta a això, jo crec que simplement pareix que tenim interessos pot ser diferents o fins i tot, no ho sé, estem molt desconnectats, encara no hi ha com una consciència de
de país o d'identitat que ens unifique, no? A tots els que tenim com a llengua el català. Doncs jo crec que això és el motiu principal. Sí que és cert que hi ha tarannàs diferents, però no sabria contestar la pregunta. La veritat és que va ser tot un repte enfrontar-me a aquesta comunicació, perquè quan vaig començar a buscar és que ningú sabia res. És que vaig començar a buscar a veure què hi havia, fins i tot al Centre de Documentació Escènica, i ningú sabia res. No hi havia petjades del pas de Teixidor pel País Valencià. I després va ser en persones més properes, com per exemple Vicent Brotons, que el tinc al departament, que sé que és de Petrer i tal, i vaig preguntar, escolta, tu sabries alguna cosa d'això? I va ser preguntant a persones que potser tenia més properes, més a l'abast, més del poble, no? Sense buscar grans repercussions en l'àmbit teatral, que vaig començar a saber-ne alguna cosa. Per tant, doncs, a les primeres persones que vaig preguntar va ser a Manuel Molins, que no sé si està encara connectat o no, també a Rodolf Cirera, però tots dos em van contestar el mateix, que no hi havia hagut una gran repercussió de Teixidor al País Valencià, i un poc el tema era que els interessos eren pràcticament diferents, no? No sé, pot ser sempre social, ment i política ens hem trobat en moments diferents i ens ha costat, doncs, no sé, considerar-nos part d'un mateix país. I jo crec que, al cap i a la fi, com en tantes altres coses en el teatre, doncs és el mateix. No deixa de ser una imatge dels interessos del poble en general, no? O més que interessos del poble, pot ser interessos polítics, perquè com hem vist, el poble sí que s'identificava amb l'obra de Teixidor, com a mínim amb aquella. Sí que és cert que el tema de la ceba, doncs, quedava molt allunyat, encara que va guanyar així el premi, quedava molt allunyat del que és el tarannà valencià, i hi havia coses molt específicament catalanes com a tal. No? Catalans de Catalunya, no? No del País Valencià. No sabria contestar més a aquesta qüestió. Antoni? Has formulat una pregunta que donaria lloc a un debat extensíssim, no? L'únic que puc dir-te és que històricament crec que ens trobem a les Illes en una situació una mica entre la normalitat del Principat i potser encara aquesta situació una mica rere-segada del País Valencià, no? Una mica... Trobo, perquè no estic d'acord que en aquests moments la situació sigui negativa, no? Al contrari, probablement mai hem estat tan bé com ara en quant a intercanvi teatral, no? A Mallorca fa ja molts anys que les representacions en català van superar les representacions en castellà. Els autors del País Valencià i del Principat, gràcies sobretot al projecte del COVE, no? Recentment, no? Crec que han anat trobant també una acollida. Les coproduccions, per exemple, recordem la de Mort de Dama, no? Que em sembla que és del 1982, i a partir de llavors s'han fet treballs importants de col·laboració. La Sala Beckett, per exemple, ha tingut també, en fi, no? En compte autors illencs. Jo crec que els autors illencs actualment, joves, estic parlant, no tenen grans dificultats per estrenar, si més no, Barcelona, no? I fins i tot hi ha alguna companyia com la Calòrica, que em sembla que està formada per actors mallorquins que treballen habitualment amb èxit a Barcelona. Potser en aquest sentit jo diria que, no sé, la situació és bastant, bastant favorable, no? Altra cosa és el que passarà, no? Si aquesta situació es mantindrà o no. Però penso que, comparat amb els anys en què Enric Borràs o Margarida Xirgo interpretaven en espanyol a Palma, hem avançat molt, no? I ja no diguem quan a començaments del segle XIX estava prohibida la representació en llengües diferents de l'espanyol, no? En general, vull dir que... Hem anat avançant, evidentment,
durant el franquisme a Mallorca no es van estrenar companyies en català procedents de la península, tampoc de Menorca ni d'Eivissa, però penso que actualment les coses han canviat molt, no? I després hauríem de parlar de la generació dels anys 70, no? Dels anys 70, aquests mallorquins que van anar a Barcelona, mallorquins i algun també i vicent i menorquí, i que van trobar també una acollida, com és el cas de Baltasar Porcel, de Joan Soler Antic, del Xesc Barceló, en fi, no? Podríem, de Alexandre Ballester. Penso que en aquest sentit potser no estem tan malament com potser estarem, no ho sé. Potser algun altre ponent, Jordi, Jordi Coca, voldries afegir alguna cosa més a aquesta visió? No, jo què sé, pobre de mi. El que... Esclar, em sembla que l'explicació d'això deu ser complicada perquè hi ha unes raons de tipus històric. Des del rei Jaume fins ara doncs han passat moltes coses, però durant la dictadura i després el que està clar és que l'Estat espanyol ha tingut por del que representa una hipotètica unitat dels països catalans. I és lògic perquè representem, si no un terç de la totalitat, doncs gairebé, i per tant això fa por, no? I s'ha fet tot el possible per evitar que aquesta unitat o aquests corrents de simpatia que podien haver acabat en una unitat doncs fructifiquin d'una manera suficient. En alguns moments, per exemple, a l'època del teatre independent, sí que hi havia una comunicació més fluida. Els grups que estrenaven a Catalunya després anaven a València i anaven a Mallorca i successivament, no? Però jo també voldria dir, i ho dic sincerament, que em fa l'efecte que una de les causes de que això ara no estigui encara millor és per la falta de generositat de Catalunya. És a dir, Catalunya no ha estat mai generosa amb València. Li costa entendre que la ciutat més important a partir d'un moment determinat dels països catalans ha estat València, que després la burgesia catalana s'instal·li d'una manera ostentosa a Barcelona i faci la gran Barcelona, doncs està molt bé i és molt important, però el passat i el pes que ha de tenir València és una cosa que evidentment no s'ha reconegut. I de la mateixa manera que no hi ha, probablement, o n'hi ha poques, o hi ha hagut en algun moment poques companyies catalanes que anessin a actuar a València o que anessin a actuar a Mallorca, doncs a l'inrevés encara és pitjor. Els autors valencians, que jo sàpiga, no han estrenat ni amb normalitat i pràcticament no han estrenat, per exemple, doncs, en els teatres oficials de Catalunya. I aquesta falta de generositat es paga. Nosaltres mateixos doncs, ens estem fent mal perquè aprofundim aquesta fragmentació que té doncs, raons històriques, polítiques, etc. No? Recordem els esforços que van fer durant la transició Suárez i el seu equip precisament per fomentar el blavisme i per fomentar la divisió de la llengua, perquè tenien un interès claríssim en que aquesta, diguem-ne, idea d'unitat no funcionés. Però, en canvi, és veritat que, per exemple, en altres terrenys, en el terreny de la literatura o de la narrativa, si volem dir-ho així, durant els anys 70, pensàvem en una sola cultura, és a dir, la generació del 70 que d'alguna manera tenen aquest nom gràcies al llibre que van fer l'Oriol Pidecabanyes i el Guillem Jordi Graells, és una generació formada per gent de la totalitat dels països catalans. I això ha funcionat des d'un punt de vista de la imatge, però també de les relacions personals. I després, doncs, bueno, jo no sóc tan optimista com l'Antoni. És veritat que podríem estar pitjor i és veritat també que potser estarem pitjor. Eh? Però, home, que no s'hagi aconseguit plenament que funcioni doncs, això, l'Institut Ramon Llull i que no estiguem fent com a mínim una política internacional unida, que siguem incapaços de que els llibres es distribueixin amb normalitat amb tot el territori, hagin estat editats o no hagin estat editats, doncs diu molt poc
de nosaltres mateixos. Ara, ja sé que tot això no és una explicació, sinó que és com una mena de lament, no? De la situació en què ens trobem. Però jo ho veig així, és a dir, no, jo ja, no sóc tan optimista com tu, Antoni, o sigui, ho veig... podríem estar molt millor, és a dir, objectivament, objectivament, eh? És a dir, sense aspirar a grans canvis, només amb les competències que tenim i amb la voluntat, i amb els pressupostos que tenim i amb la voluntat de fer-ho, realment, amb una mica de generositat per part de tothom, podríem estar molt millor. Molt bé. Gerard, ara sí? No, per res, només dir que, bueno, des del meu punt de vista com a dramaturg, com a autor, doncs que és... ha sigut i és molt, molt difícil quan tens un text ni tan sols... O sigui, encara que sigui muntat, el tinguis muntat aquí a Barcelona, per exemple, portar-lo a València o a les Illes. És molt difícil. I tens uns entrebancs i unes coses... És molt, molt, molt complicat. Molt complicat. A vegades és més fàcil portar el text fora dels països catalans, a la resta d'Espanya, que no a Mallorca o a València. No? El cas de València és molt, molt estrany. Jo vinc de fer ara una... Bueno, jo no, eh? Una companyia ve de fer un any, fa dos anys, un any de gira amb una adaptació que vaig fer jo d'una obra, un any sencer de gira per tot el territori, per tota Espanya. No vam poder anar ni a València, ni a Mallorca, ni a Barcelona. O sigui, ni Catalunya, ni València, ni Illes. Tota la resta, inclosa Canàries, on vulguis, menys aquests tres llocs. I gent de València que conec, que em deia, home, és que sempre es passa igual. Sempre es passa igual. Per aquí no passa, per aquí no... I es la perdrem. Doncs mira, no sé, sí. Dic això perquè hi ha una diferència molt gran entre una part i una altra, i això que dèieu de la falta de coordinació o de, no sé, d'anar tots a la mateixa. Vull dir que és molt difícil. Suposo que les companyies valencianes, jo només conec una que ve molt sovint per aquí, per Barcelona, però les companyies valencianes i les... molt difícil també per anar a Barcelona o a Catalunya a fer les seves funcions. Vull dir, tant una direcció com l'altra és molt complicat i molt difícil. I estranyament complicat, perquè dius... No acabo d'entendre, no? L'idioma o la llengua no és un obstacle, no és algú que vagi de València a Barcelona, a Madrid, a fer una cosa i que l'ha de fer en espanyol, perquè si la fa en català amb subtítols o el que sigui, llavors sí que et punxarà en pes. Però no entenc com pot ser tan difícil programar o que és alguna mera de circuit o alguna cosa que pugui haver aquest intercanvi, no?, que dèieu. O sigui que, no sé, jo també ho veig una mica com el Jordi, eh? Una mica partint del com està i el que he viscut fins ara, també ho veig una mica, no pessimista, però no una mica com el Jordi, no? Complicat. Molt bé, gràcies. Bé, de moment no hi ha cap intervenció al chat, no sé si teniu alguna pregunta, tenim 4 o 5 minuts. Abans d'acabar, sí que m'agradaria enllestir aquest simposi amb una consulta que m'agradaria fer-vos com a coneixedors de l'obra teatral de Jordi Teixidor. Quines obres, una, dues, tres obres, triaríeu per a un hipotètic repertori teatral del teatre català? Quines dues, tres obres triaríeu per aquesta llista de les millors obres del teatre català contemporani? Comencem, per exemple, per en Jordi. Jo abans ja ha sortit aquest tema i he dit que jo possiblement em quedaria amb El retaule del flautista i Residuals. És a dir, el que em sembla que són dos extrems del teatre del Jordi Teixidor. Si hi hagués de triar una tercera, doncs no sé, el Magnum, el David Rey, probablement, és a dir, una d'aquestes peces que d'alguna manera el brechtianisme o la influència de Dürrenmatt és molt clara i el perfil ideològic de l'autor també és molt clar.
Jo triaria aquestes tres. Molt bé, gràcies. Gerard, quines triaries tu? Home, una ja la deus pensar quina és, no? Sí, sí. Jo, de la, primera etapa, perquè es vegi la seva manera de fer brechtiana, teatre èpic, més que la retaula, evidentment, que jo triaria la jungla sentimental. No perquè el retaula no m'agradi, però que per canviar una mica, perquè és que quantes vegades avui hem dit la paraula el retaule del flautista? O sigui, a millor 500 o 600. Vull dir que, bueno, primer, la jungla sentimental, que a part de ser, que m'agrada com a teatre, és sentimental. Després, jo agafaria també com aquest intent de, que tenia ell d'aconseguir assolir una tragèdia, una forma tràgica, o bé Magnus o Führer. I, bueno, entre aquestes tres serien les que agafaria jo. Molt bé, gràcies. Eva Saumell? Jo ho he dit també aquest matí, quan ho hem compartit amb el Jordi, jo em quedo amb Residuals, number one, Residuals. Com que jo no he pronunciat la paraula retaula en 40 minuts, doncs la pronuncio ara doblement i dic el retaule per... Bueno, a mi m'agrada molt la música i llavors el retaule per tot el component musical que té. I ja està. Em puc dir dues, no, Francesc? No cal que em digui tres. Ens en quedo amb aquestes. Jordi, t'he copiat l'opció. Hem coincidit, sí, però m'has passat davant. Yes! Molt bé, a l'Aida Llats no li puc preguntar perquè deu ser camí de l'Ateneu Barcelonès. Isabel, quines triaries tu? Doncs potser també em sumaria les opcions de Jordi i d'Eva. Jo crec que el retaule, encara que l'hem esmentat moltes vegades, però és la peça que amb certes actualitzacions jo crec que ara tornaria a triomfar clarament, perquè és que... Si no fem més que parlar de les cloaques de l'Estat, doncs, vull dir, està de moda. I de les rates. Quan vaig rellegir, dic, és que això està passant ara, vull dir, això està de moda. I per això dic que el retaule, sí, certament l'hem citat molt i es pot cercaure en un tòpic, però és que s'ho mereix i que amb certes actualitzacions seguiria estant de moda i jo crec que tornaria a triomfar. Sobretot popularment, com hem estat veient a partir de les exposicions. Molt bé, gràcies. I Antoni? Jo he de reconèixer que no conec tan bé l'obra de Jordi Teixidor. Aquesta és la veritat, entre altres raons, perquè també ha restat inèdit en bona part. No? Suposo que triaria el retaule. Dispara Flanagan pel que suposa d'obra de gènere, també, molt divertida, diferent, i tal vegada també triaria Führer, que em sembla que és la darrera que va escriure, pel que suposa de fil de continuïtat, no? de cicle que es tanca. Molt bé. Jo també aposto per el retaule del flautista, per tota la dimensió popular i geogràfica, com s'ha demostrat que va tenir. La repercussió del retaule va ser àmbit Països Catalans. També per la lectura que en podem fer actualitzadora de l'obra i després perquè en l'època va ser un èxit, és un dels grans èxits, com s'ha dit abans, del teatre català contemporani. Després també pel risc estètic que en aquell cas, en aquell moment, suposava Residuals. Almenys aquestes dues. Per tant, coincideixo amb la majoria. Són les 6 de la tarda, hem de plegar. Voldria agrair-vos les ponències que heu fet magnífiques, les vostres intervencions, també els participants que han estat pacients i han resistit fins ara. I voldria també tenir paraules pels nostres tècnics de l'Institut d'Estudis Catalans, l'Ernest, el Lluís i la Núria, em sembla que no em deixa ningú, i els tècnics del departament, la Magda, i també el suport a la recerca que sempre ens fa la Blanca.
Bé, és un plaer, com sempre, compartir aquestes estones amb vosaltres i, com sabeu, podreu llegir la totalitat de les ponències, que seran més extenses, en un volum que sortirà, si tot va bé, aquest any. Moltes gràcies i ara us emplaço a seguir, ni que sigui virtualment, a través de l'Ateneu, la pàgina web de l'Ateneu en directe, la taula rodona que moderarà el col·lega Ramon Aran. Gràcies, cuideu-vos i fins una altra.